Benvinguts i benvingudes al Notícies Vespre de Canal Reus. Tots els trens que han sortit de Reus en direcció a Barcelona aquest dilluns fins ara han arribat a la capital catalana amb retards d'almenys mitja hora i de fins a una hora. Els passatgers que han sortit del Passeig de Mata, per tant, han trigat entre 2 hores i mitja i 3 a arribar a la ciutat comtal. Els usuaris reclamen més informació i indicacions clares a les estacions. L'increment de demanda d'autobusos ha provocat que alguns vehicles es perdessin en el seu recorregut. Administracions i empreses estatals valoren positivament el primer dia de dispositiu i també alguns passatgers d'alguna de les estacions del Camp de Tarragona. Des de Canal Reus hem seguit de primera mà la posada en marxa d'aquest dispositiu de mobilitat, que serà el dia a dia per més de 15.000 persones cada dia, com a mínim els pròxims 5 mesos. Els ho expliquem en detall tot seguit, aquest dimarts 1 d'octubre, en el qual també us parlarem d'hoquei. El Reus Deportiu comença la temporada oficial amb la Supercopa d'Espanya d'aquest cap de setmana. L'entrenador de l'equip, Jordi García, ha passat pel cercle central de Canal Reus per parlar d'aquesta competició i de com hi arriba l'equip roginegre. Una trentena d'artistes passaran per diversos municipis del Camp de Tarragona en l'onzena edició del Festival Accents. Una vegada més, amb una programació que fa valdre el talent de quilòmetre zero i català, així com d'arreu de l'estat espanyol. Fins a 3 hores per fer el trajecte Reus-Barcelona i retards d'entre 30 i 60 minuts. Aquest és el balanç del primer dia de tall de vies per als passatgers de la capital del Baix Camp. En sentit contrari, convois com el que estava previst a la 1 del migdia des de Barcelona no han sortit. Són notícies que, tot i que no són noves, no deixen de ser rellevants. Les obres del corredor del Mediterrani a l'altura de Roda de Barà tallaran el pas de trens entre Tarragona i Sant Vicenç de Calders durant 5 mesos si es compleix el calendari previst. Aquesta afectació impacta directament en el dia a dia dels més de 15.000 usuaris que passen cada dia per aquesta via de tren. Tres equips de Canal Reus han seguit a primera hora del matí la posada en marxa d'aquest dispositiu fins a Sant Vicenç de Calders. Allà s'ha deshabilitat l'aparcament de l'estació per convertir-lo en la parada dels autobusos que hi arriben des de l'Hospitalet de l'Infant, Cambrils, Vilaseca i Tarragona. I ja al tren s'hi sumen els usuaris de Reus, que sense haver de fer transbord també hi arriben. Surten de l'estació del Passeig de Mata i arriben a la parada del Baix Penedès després de passar per Picamoixons i Valls. Tot plegat ha comportat aquest matí valoracions diverses que ha recollit el primer dels equips de Canal Reus, desplaçat, com dèiem, a Sant Vicenç de Calders. Ah, he agafat el bus a Cambrils i, bueno, he agafat a les 6 i, a les 6 i 7 minuts i bueno, s'ha trigat una hora. Bueno, és una mica problemàtic, no? Però, bueno, la informació, pues estan, hi ha dos senyores aquí que no saben ben bé com va tot, potser falta informació i el primer dia és una mica problemàtic. Bueno, bastant caòtic, la veritat. A mi mon pare em va informar i em va enviar molta informació, però al final no m'ha servit de res. M'he aixecat a l'hora sempre i el bus que havia d'agafar no ha arribat, he tingut que agafar un altre, i per arribar aquí he tingut que agafar un tren que també s'ha retrasat, i jo vaig cap a Reus i encara no sé informació de res. També entenc que és els primers dies i tot això, però bueno, la veritat m'esperava una mica més de control. 5 mesos, la veritat, jo no em crec que durin les obres i crec que s'allargarà bastant més. Jo, en vista del panorama, tenia pensat agafar el bus normal, que surt de l'estació de Vendrell, però amb tot el caos de la Renfe ja s'ho han preparat i sortia a 25. Mentida, i 40 i no arriba cap bus. I dic, va, intento agafar el tren a veure com va tot aquest tema. I he arribat aquí a les 8 menys 10, he anat als horaris i són nefassos, perquè si vull anar a Vilaseca ho tinc a les 7 en punt i m'arriba a les 7:40, o m'esperava fins a les 8:28 i m'arriba a les 9:08. Jo que començo a casa a les 9, què he de fer? Pues molt malament, és una gincama. No hi ha servei aquí per baixar. Vinc de Roda Mar, que havia passat una 7:40, no ha passat, i he vingut corrents aquí per agafar el primer que vingui cap a Barcelona. Arribo a Sant Vicenç, hi ha una escala per baixar, tallada. Anem cap aquí, no, ara entrem a l'estació per una altra banda. L'app no funciona, estic pel Twitter preguntant, ningú respon. Nosaltres som de Salou, l'hem agafat a PortAventura, Salou PortAventura, i la veritat és que des de la sortida fins ara, molt bé. Molt bona organització, molt bona organització. Hem estat molt ben acollits, la veritat que sí. A Salou hi havia molt bona coordinació, hi havia persones que s'encarregaven de guiar-nos, d'orientar-nos, i res. I ara doncs, hem arribat aquí, no sabem el que ens trobarem, perquè aquí diuen que és on està el punt negre, entre cometes, no? Jo vinc de Tarragona i, o sigui, ja fa anys que pujo a Barcelona un cop a la setmana per temes de feina i, a veure, la veritat és que estava bastant ben informat, o sigui, era qüestió de preguntar a l'estació o mirar una mica les indicacions. Quan he arribat a on sortia el bus ja estava preparat, hi havia 3-4 persones de la Renfe per donar un cop de mà i hem pujat al bus i fins aquí, de moment, la primera part bé. A veure, clar, jo perquè he de pujar un dia a la setmana i tampoc, bueno, doncs és el dia que et fas l'esforç, no? Però si hagués de pujar cada dia, ho trobo un mal de cap.
Un segon equip de Canal Reus ha seguit el recorregut que els viatgers reusencs fan per arribar a Barcelona a partir d'ara. Una ruta alternativa que, com els hem explicat els darrers dies, passarà per la plana Picamoixons, on després de fer una maniobra d'inversió de la marxa per reincorporar-se al recorregut, arriba fins a Sant Vicenç de Calders i es dirigeix cap a Barcelona. Aquesta és la crònica del viatge. Ara mateix són un quart de vuit, aquí a l'estació de tren de Reus s'hi troba molta gent, tot i que el primer tren del matí ha sortit a les 6:06 i el següent no sortirà fins dintre de mitja horeta, aproximadament una mica més, fins a les 7:52. Tot i així hi ha molta gent perquè hi ha hagut una petita incidència a primera hora. Els trens llançaderes que surten de Reus i que passen per Vilaseca i arriben a Tarragona, el primer tren d'aquest s'ha espatllat i, per tant, les persones que van a Tarragona encara no han pogut agafar el tren, s'han d'esperar al següent que passa a les 7:38. Pel que fa al tren que ha agafat l'equip de Canal Reus ha arribat puntual a les 7:52, tal com estava previst. Tot i això, el comboi ha trigat a arrencar gairebé 20 minuts, primer pel canvi de sentit que ha hagut de dur a terme el maquinista i després perquè venia un altre tren per la mateixa via. Cal recordar que gran part del traçat és via única i impedeix que dos vehicles circulin alhora. Davant el retard, alguns viatgers han decidit baixar el tren i anul·lar el seu trajecte. Finalment, però, a les 8:10, el tren començava el seu camí. 15 minuts més tard, el comboi arribava a la plana de Picamoixons, on ha hagut de completar una maniobra d'inversió de la marxa, necessària per poder continuar el trajecte, una acció que s'ha avisat per megafonia a tots els passatgers. Tot i això, en arribar a Valls, el tren ha parat novament, una aturada que s'ha degut a la necessitat d'esperar l'arribada d'un altre comboi que circulava en sentit contrari, procedent de Lleida, i que havia de fer parada a la capital de l'Alt Camp. Durant els 20 minuts que ha durat l'espera, no han pogut baixar ni pujar viatgers perquè aquest tren no tenia parada establerta en aquesta estació. Finalment, el tren que havia de sortir a les 7:52 de Reus i arribar a les 8:51 a Sant Vicenç de Calders, ha acabat arribant amb més de 40 minuts de retard. Doncs ara mateix són 9:45. Fa aproximadament uns minuts que hem arribat a l'estació de Sant Vicenç de Calders amb 43 minuts de retard de l'hora que hi havia prevista inicialment. El tren ha seguit amb la seva marxa fins a Barcelona Sants, on havia d'arribar a les 9:37, però a hores d'ara encara no ha arribat. Per tant, una jornada que està transcorrent amb alguns problemes, però que esperem que de cara a que vagin avançant les setmanes tot això es pugui solventar. I a Cambrils, l'alternativa per aquests mesos és un trajecte en autobús fins a Sant Vicenç de Calders, que per agafar allà un tren en direcció a Barcelona. El tercer equip de Canal Reus ha fet aquest recorregut, que malgrat les avaries, el retard i els canvis de direcció, ha acabat arribant a Sant Vicenç. Bon dia des de l'estació de Cambrils. Són 5 minuts passats de 8:45 del matí a l'espera que arribi el segon autobús que ha de passar per la vila marinera, per l'estació de DIF d'aquesta vila en el dia d'avui. El primer autobús ha passat a pocs minuts després de les 6 de la matinada. Segons ens comenten des dels punts d'informació, les persones destinades a donar aquesta informació als usuaris, ha passat amb normalitat i ara, pocs minuts després de les 8 del matí, passarà el segon autobús que va des d'aquí, passa per Vilaseca i acaba arribant a Sant Vicenç de Calders, on els usuaris han de fer aquest transbord per poder arribar a Barcelona. Com en el primer viatge del dia, a les 8 del matí també s'han presentat dos vehicles per donar servei a tota la gent que esperava. Ara bé, ni sortir de Cambrils hem pogut, perquè l'autobús que ens havia de portar directe a Sant Vicenç s'ha espatllat abans d'arrencar. Primer autobús del dia, avariat. Sort que hi ha un altre que ve en la nostra salvació. Arrenquem amb 20 minuts de retard i la previsió ha canviat. Malgrat anar a un bus ple i, per tant, no poder agafar ningú més, sí que fem parada a Vilaseca. Una decisió que ha desembocat en la desorientació del conductor quan entrem a la població. Per fi, 15 minuts després, trobem la sortida de Vilaseca i sense haver fet parada a l'estació. Una parada que tampoc hauria estat útil tenint en compte que no hi cabia ningú més. Després d'haver superat l'autopista sense problemes, el segon inconvenient ha estat en arribar com a Ruga. El conductor, desorientat altra vegada, ha conduït fins a un camí rural, d'on hem hagut de sortir fent marxa enrere. Ai, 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 ai. Entre els viatgers, comentaris que després companys d'altres companyies d'autobusos confirmaven. Molts xòfers són novells, no saben on van i tampoc tenen experiència. Amb 40 minuts de retard, l'autobús Cambrils-Vilaseca-Sant Vicenç de Calders per fi ha arribat, amb una incidència inicial per l'avaria de l'autobús i després amb diverses pèrdues en la ruta, malgrat diguin des de l'organització tot plegat que siguin incidències puntuals i que s'estudiaran de cara als pròxims
dies. Una vegada arribats aquí a Sant Vicenç de Calders, una desena de persones gestionen l'arribada i la sortida d'aquests autobusos al petit pàrquing de l'exterior d'aquesta estació de Sant Vicenç. Tot i els endarreriments en autobusos i trens, les institucions han fet una valoració positiva d'aquesta primera jornada. Des de la Generalitat i Rodalies han fet saber als mitjans de comunicació que seguiran, diuen de prop, el pla de transport alternatiu per corregir el que han qualificat de petites incidències. Estem valorant el funcionament d'una manera positiva, però que evidentment, com vostès més han pogut comprovar, hi ha petites mancances, però en general jo crec que està funcionant molt bé el servei alternatiu. Cada dia farem una anàlisi de les coses que es puguin millorar. Avui mateix ja estem millorant els encaminaments, la informació als ciutadans, aquests petits desajustos d'horaris de gent que, com vostès deien, que ha hagut d'esperar-se més del compte. Cada dia farem l'anàlisi i procurarem modificar aquelles coses que facin que els usuaris se sentin atesos adequadament. Des de Dignitat a les Vies i l'Associació per a la Promoció del Transport Públic, per la seva banda, han volgut deixar clar que més enllà de les incidències puntuals es poden produir problemes més greus pel fet que la nova ruta reusenca passa per un tram de via única. Valorem positivament la solució que s'ha optat per Reus, que és passar per la Plana i Valls, però s'ha de dir que això té un punt feble, que és que primer de tot s'ha de fer la maniobra d'inversió de marxa a la Plana Picamoixons, que això ja li restarà temps, i si sorgeixen complicacions, doncs tot suma temps. I també, que bé, per a qui no ho sàpiga, la via que va des d'aquí fins a la Plana i la Plana Picamoixons fins a Sant Vicenç de Calders, passant per Valls, és de via única. Per tant, el típic que sentim molts cops, que diem incidència, a Sitges, trens per via única, doncs, perquè és via doble, doncs aquí és una via única. Per tant, si hi ha una incidència a la via única, senzillament no hi ha via. Més enllà de les diferents alternatives en autobús que s'han posat en marxa, avui volem parlar també de l'afectació que viu aquest sector amb un desplegament d'aquestes característiques. Des de la Federació de Transport de Tarragona continuen advertint sobre la falta de conductors i assenyalen que el pla no contempla molts dels elements bàsics perquè s'ha planificat, diuen, amb poca previsió. Més de 600 desplaçaments, un centenar d'autobusos diaris i 30.000 places alternatives. Aquest és el desplegament del pla alternatiu de transport que s'ha posat en marxa aquest dimarts per donar solució a la falta de trens que durant 5 mesos no podran circular per les obres del túnel de Roda de Barà. Des del sector del transport a casa nostra creuen que aquestes obres no s'han estudiat amb temps i critiquen que en el pla que s'ha establert hi ha moltes coses que no estan previstes. Cal tenir en compte que per dur a terme tot el desplegament, finalment s'ha hagut de constituir una UT, una unió temporal d'empreses entre 7 empreses grans de transport del territori. No es va estudiar bé el tema dels costos, és a dir, la primera licitació va quedar deserta, el qual vol dir que l'administració no havia preparat el plec ni havia interioritzat de cap manera els costos reals de la realització d'aquest servei. Se va tindre que tornar a licitar i, bueno, en aquest sentit, amb una ampliació i amb un augment significatiu de l'import econòmic, doncs aquestes 6-7 empreses van poder constituir aquesta UTE i han trobat el material i la manera de fer-ho, i amb moltes dificultats fins i tot amb el seu tamany. No? Tot plegat, tenint en compte que ja ha començat el transport escolar, que hipoteca bona part de la capacitat de les flotes i que no s'ha acabat la temporada turística i, per tant, era inviable que cap empresa per ella mateixa es pogués fer càrrec del servei. Tot i això, el sector continua reivindicant el que fa molts anys que exigeixen, la falta de conductors professionals, i assenyala que aquestes empreses hauran de fer mans i mànigues per quadrar el seu personal i assumir els viatges que hi ha programats des de les 5 de la matinada i fins a les 11 de la nit aproximadament. A més, apunten que el fet de tensar el mercat d'autocars tindrà els seus efectes. Hi haurà menys autocars disponibles per fer serveis discrecionals i caldrà veure si les altres empreses del territori tenen vehicles amb capacitat sobrant que puguin donar servei a tota la demanda derivada d'aquesta situació. Per la seva banda, el secretari d'Estat de Transports, José Antonio Santano, s'ha compromès a ajustar el pla alternatiu, que té un pressupost de 30 milions d'euros, segons evolucioni la problemàtica, sempre tenint en compte les necessitats dels usuaris. Davant d'aquesta situació, l'empresa Busplana, que és qui té la concessió de la línia Tarragona-Barcelona, ha ampliat el servei. Ha posat en marxa els abonaments bonificats de 10 viatges que es poden fer servir en 4 mesos per anar de Tarragona a Barcelona i viceversa.
D'aquesta manera, el cost de cada viatge serà de només 4 euros, amb un estalvi del 70% pel passatger, tal com ha aprovat el Departament de Territori aquest mes de setembre. A banda, s'han triplicat també les expedicions express, que passen de ser 3 d'anada i 3 de tornada a ser-ne 9 en cada sentit. Els abonaments es poden adquirir a les taquilles de l'estació d'autobusos de Tarragona. Josep Maria Canyelles és una peça fonamental per entendre l'evolució de la fotografia entre els segles XIX i XX. Tot i aquest pes històric, és una figura molt desconeguda, també a Reus, d'on és fill. És per això que, després de l'exposició que l'homenatge al Cimir, aquest dimecres es farà la preestrena d'un documental que vol posar en relleu tant el personatge com el seu llegat. Després de l'exposició que acull el Cimir, la figura i l'obra del fotògraf reusenc Josep Maria Canyelles prendrà forma de documental. Es tracta d'un personatge tan rellevant com desconegut i, per ajudar a revertir-ho, aquest dimecres es preestrena L'ombra del fotògraf, de Carles Esporrín. La projecció tindrà lloc al Teatre Bertrin a partir de les 7 de la tarda amb entrada gratuïta i xerrada posterior. I després tindrà un segon passi el dia 10 d'octubre al Cimir a les 7 de la tarda i un darrer col·loqui el dia 24. Canyelles va néixer a Reus el 1856 i va morir a París l'any 1902. Durant la seva vida es va convertir en una figura imprescindible per entendre l'evolució del món de la fotografia. El documental bàsicament reflecteix la història del descobriment del personatge i perquè aquest personatge és un personatge tan important dins de la història de la fotografia. Estem davant del pioner de la fotografia instantània al nostre país, estem davant d'un precursor del fotoperiodisme i sobretot d'un personatge que encara ara és molt desconegut. Va ser coetani d'altres figures importants i aquestes potser sí més conegudes, com evidentment Antoni Gaudí, però també l'Eduard Toda, en Pere Caselles, l'Evarist Fàbregas, en Josep Tapiró i fins i tot la mateixa Roseta Mauri. El documental neix amb la voluntat de posar en relleu la figura de l'il·lustre reusenc i més, tenint en compte que no se li ha començat a atribuir correctament la seva obra fins a les darreres dècades i, per tant, es vol treure de l'anonimat el seu llegat. L'Ajuntament de Reus ha col·laborat en la producció a través de la Regidoria de Cultura i de la Reus Film Office, que depèn de l'Agència Reus Promoció. Encara en plana municipal, la Guàrdia Urbana de Reus arribarà als 182 agents anys abans del previst. Aquest 2024 ja s'han incorporat 10 persones al cos policial i està en marxa el procés públic per sumar-n'hi 20 més. D'aquesta manera s'arribaria a la xifra de 182 agents que es va acordar amb els sindicats de la policia local. La previsió inicial era que aquest pacte es complís el 31 de desembre del 2026. Enguany s'havia obert un procés de selecció per cobrir 11 places, però aquest mes de setembre s'ha ampliat aquesta oferta amb 9 més. La convocatòria que ens faltava de 20, de 10 agents, doncs l'hem convocat enguany i de fet ja s'estan fent les proves selectives per intentar doncs, que una vegada finalitzi tot el període de selecció, doncs puguem doncs, aquells agents que hagin d'anar a l'escola i vagin, però que la voluntat és que a finals de l'any 2025 doncs, tinguem una plantilla ja de 182 agents. Arribem ara al punt de fer una petita pausa. Tornem de seguida amb més notícies. Fins ara. Benvinguts i benvingudes de nou. El Reus Deportiu dona el tret de sortida a la competició oficial aquest cap de setmana amb la disputa de la Supercopa d'Espanya, que es jugarà a la Corunya. Els de Jordi Garcia se les veuran amb el Noia en les semifinals de la competició aquest mateix dissabte. Precisament el tècnic roig i negre ha passat pel cercle central de Canal Reus, on ha parlat de com arriba l'equip a aquesta competició. El Reus Deportiu engegarà la temporada oficial 2024-2025 amb la semifinal de la Supercopa contra el Noia. Els de Jordi Garcia s'estrenaran aquest dissabte a les 4 de la tarda en la competició inaugural del curs, amb l'objectiu inicial de disputar la primera final de l'any. La Supercopa és la primera prova de foc pels roig i negres, que han canviat la seva manera de jugar respecte al curs passat. Així ho explicava el mateix Jordi Garcia al Cercle Central de Canal Reus. Trobem un Reus diferent que l'any anterior, més que res perquè el concepte de l'equip és diferent. Hem de ser conscients de l'equip que tenim, un equip que sí que correrà molt, que la joventut que tenim l'hem de posar a la pista i hem de fer que corrin, i un equip que sempre, perquè així ha sigut, té un 4x4, jo crec que dels millors de l'hoquei lliga. Per tant, un equip que defensivament farà un passet enrere per trobar diferents variants defensives,
que això ens ha de donar transicions, un equip que ha de córrer molt sempre, cada transició l'ha de córrer, i un equip que treballi bé el 4x4 estructurat com ha fet sempre. L'altra semifinal de la Supercopa la jugaran el Liceo, conjunt anfitrió, contra el Barça, dissabte a 6:45 de la tarda, mentre que la final es disputarà diumenge a 11:45 del migdia. El conjunt ganxet somia en començar la temporada de la millor manera possible, aixecant un títol que faci créixer encara més l'extens palmarès del Reus Deportiu. El Festival Accents ha donat a conèixer aquest dimarts la programació de l'11a edició, que tindrà lloc del 6 d'octubre al 14 de desembre de 2024. Amb prop d'una trentena d'actuacions, aquestes tindran lloc a la ciutat de Reus i en altres subseus del Baix Camp i del Camp de Tarragona. L'Accents es presenta enguany com una cursa de fons, comparant-lo amb el món del ciclisme. El festival arriba a l'11a edició, oferint als espectadors un exemple palpable de com els músics superen etapes difícils gràcies al seu talent i la creativitat. En aquests 11 anys d'Accents, el festival ha esdevingut un tour infinit entre la cultura musical local i global, i aquesta cursa de fons d'enguany inclou 27 etapes repartides en 11 municipis del Camp de Tarragona, la majoria d'ells ubicats al Baix Camp. Nosaltres apostem pel quilòmetre zero mobilitat sostenible amb bicicleta, no? Heu vist que enguany el disseny del festival, doncs, la bicicleta i la música. Això és una gran cursa de fons, amb 27 etapes, que són 27 grups, 11 ports de muntanya, que són 11 poblacions. Bé, això seria una mica aquest fil conductor. D'aquesta manera, el projecte, impulsat per Empenta Cultural i dirigit per Isaac Alvesa, oferirà del 6 d'octubre fins al 14 de desembre una selecció curada de la música d'autor més recent del nostre país, com Albert Pla, Javi Sarrià o Roger Mas. També artistes de quilòmetre zero, com Anna Dibor i Joan Masdeu o Espalma de Seta, entre molts d'altres. Tot i que la majoria seran artistes que canten en català, també hi haurà una petita selecció procedent d'altres indrets de l'Estat, com Andalusia, Madrid o el País Basc. Les novetats de l'Accents és que el Teatre Fortuny, ara hi ha una sala alternativa, una sala annexa, que és la sala Josep Laporta, i allí farem un petit cicle, que li hem dit les lletres de l'Accents, en el qual presentarem llibres relacionats amb la música. El primer concert tindrà lloc aquest diumenge 6 d'octubre a Botarell amb l'actuació de Lluís Gavaldà i Joan Pau Chaves. Mont-roig del Camp ha tornat a viure uns dies plens d'activitats i festa amb motiu de la Festa Major de Sant Miquel. Malgrat que el vent va obligar a suspendre el concert de Figaflaues i Saxeni, altres activitats com el vermut jove o les representacions de dames i vells han tingut una molt bona acollida. Pel que fa a aquest any, aquest ball parlat enguany ha posat sobre la taula temes com l'OTE, la sequera, la rivalitat entre Miami i Mont-roig i les obres del Passeig de les Cales. Tot plegat amb el tradicional toc irònic i reivindicatiu d'aquesta proposta i amb un nou personatge en joc, el capità Nazareno. La disputa no es comprèn. Repsol t'ofereix el temps. Passem a fer un cop d'ull a la previsió meteorològica per aquest dimecres i que si es compleixen els pronòstics hi ha d'haver un canvi de temps. Tot i que les temperatures han de continuar en la mateixa tònica, sí que s'esperen ruixats, especialment a la tarda. Pluges que no haurien de ser especialment intenses, però que poden permetre que l'octubre arrenqui com el setembre, amb una regada del territori. L'episodi de pluja s'allargarà fins dijous al matí, quan s'espera que pugui continuar plovent fins al migdia. És en aquesta jornada quan s'espera una baixada de les temperatures, que s'aniran recuperant a mesura que ens acostem al cap de setmana. I precisament avui ens fixem en aquest cel ennuvolat que els dèiem, uns cúmuls que s'han pogut veure des de diversos punts del Camp de Tarragona. Recordin que poden enviar les seves fotografies relacionades amb el temps al telèfon 695 25 38 95. I del temps a l'agenda, comencem demà amb la pel·lícula Amor, de Michael Haneke, que es podrà gaudir al Centre de Lectura. Un drama que colpeja l'espectador des del prisma del director austríac, autor d'altres films com Funny Games o La Cinta Blanca. La pel·lícula es podrà veure a partir de 6:45 de la tarda. El Bertrina pràcticament a la mateixa hora i tal com hem explicat. Abans es podrà gaudir del documental i posterior col·loqui de L'ombra del fotògraf, de Carles Esporrín. Per tant, doble proposta fílmica a l'Ateneu Reusenc. Més coses. Demà arrenca també l'antiga audiència de Tarragona, el 9è Festival de Curtmetratges sobre Salut Mental, el CICURT, un festival que tindrà diverses projeccions al llarg dels pròxims dies i que s'allargarà fins al 15 d'octubre. En el cicle Paradigma, si ho fa amb l'Ancoreta, Esbós d'una cova, d'Arnau Casanovas. Es tracta d'una instal·lació sonora que inclou planxes d'acer amb imatges de creació pròpies d'estil manga gravades. Aquestes s'activaran amb un ordinador que crearà polítrimeres i notes concretes picant a les planxes. Una instal·lació que es podrà gaudir a Calmassó els dies 3 i 4 d'octubre.
Abans d'acabar l'informatiu, farem un cop d'ull al plató del Fot-li. Què ens portes aquest dimarts, Paula Jansà? Bona nit, Jordi. Doncs avui parlem d'il·lustració amb l'Edu Polo, és a dir, com comença a il·lustrar, què és el que fa exactament, com s'inspira, tots els detallets que hi ha al voltant de la il·lustració, i també coneixem el projecte Som Eura amb una secció social. Ah, i abans que se m'oblidi, també coneixerem el primer representant de Canal Reus de l'OP Fest. Doncs això serà tot seguit. El Notícies Vespre el deixem aquí. Ja saben que els serveis informatius tornen demà a les 2 del migdia. I sempre que ho vulguin, a canalreus.cat i les nostres xarxes socials. Moltes gràcies per la seva confiança. Que vagi bé.